Però jo crec que aquí, a les Illes Balears, esteu patint encara amb més duresa, segurament, les retallades, no? Les retallades que hi ha a tot el sector públic i sobretot en el sector de l'educació, que és un sector on aquí ho esteu vivint d'una manera molt crua, no? El mateix que ha passat amb el TIL, que almenys des de Catalunya no entenem com això ha sigut possible, com s'ha creat un problema del no-res, on no hi havia problema, crear un problema, no? El que sí que també veig que hi ha una part positiva amb tot això és veure com us heu organitzat i la manera en què lluiteu i planteu cara, almenys des de Catalunya, això ho mirem amb molta admiració i amb molt de respecte. Per tant, jo crec que les retallades no és el camí, ni molt menys, per evitar el fracàs escolar i per tenir una educació pública com la que ens mereixem, però sí que el camí és estar una mica més junts tots i lluitar per aquests drets, que crec que és el que esteu fent. Per tant, molta sort i endavant.